passeig de l'alegria, un nou temps mort. Tots heu vist l'equip d'investigació, Nica? Veus la Glòria dient, entramos en el barrio más peligroso de Sevilla. No? I estàs allà al sofà cagat. Ara, per ser honrats, ara ja és una mica més tranquil. Sí. Per intentar, el mateix que faig quan explico un conte a les meves filles, per intentar... Sí, perquè les seves filles no els expliques amb aquest to, no? No, perquè potser s'espanten, no? Digo el lobo con caperucita. No, quan el llop intervé, cuidao, eh? Sí. En aquesta pel·lícula el personatge rebia consells del fantasma de Bruce Lee. Però com en Glenn Calés van fitxar un tio que no se semblava a Bruce Lee. No? Gens, que podia ser Bruce Lee o un quiosquer de l'Eixample. El que passa que hi ha una espècie de pits que són com de conya, que tots els colors que es van enganxats a la pell, però com et posis crema, o suïs una mica de cop tens els pits als peus. Va, escolta, aquesta conversa que jo no hi entro ni surto aquí. No passa res. Ja te'ls portaré, si vols, un dia. Sí, gràcies, carinyo, molt bé. Va. Entre abismes i el mar.